Ei, escolti, què és això que fan per televisió? És Motoroller, si vol jugar-s'hi res. Els comandos assassins contra els bàrbars de Venus. Són un grapat de nois marginats i degenerats, però les fans els adoren. Ja m'estimo més el gran premi. Els corredors comencen separats per mitja volta i per guanyar un punt han d'atrapar el seu adversari. Cada equip té una reina que han de protegir. Si l'equip contrari l'agafa, guanya 3 punts, i també es guanyen punts tirant a terra les motos i els motoristes rivals. Vol jugar-s'hi alguna cosa? Encara hi és a temps. El topat! Una bona topada. Fins ara era una competició força avorrida. Els avança i s'acosta la reina Isabel. Com s'ho ha fet? És fantàstic, és indestructible. Giro a la base, m'acosto a la seva reina. Compte, Hiro. Ves més a poc la tornaràs a rebentar. No pateixis, ho tinc tot controlat. Au, som-hi! Passen gaire sovint aquests accidents? Esclar, si no els aficionats hi perdrien l'interès. Però això és terrible. Fora de combat. Vejam com estan els marcadors. Els comandos han aconseguit un gran avantatge. Segur que a la Terra aquest joc estaria prohibit. És brutal. Sí, és que la vida a Venus és brutal. Ei, poso un altre? No, gràcies.